Pere Tàpies és un home de sensibilitat artística. De fet, és també coneguda la seva vessant de cantautor i de poeta. Però, sens dubte, és tot un referent en gastronomia catalana. Ha estat al capdavant de molts projectes que han ajudat a divulgar els productes catalans, llibres, xerrades, programes de ràdio, de televisió. Aquest estiu, a partir del 18 de juliol, torna a Catalunya Ràdio Tàpies Variades, un programa per arrencar el dissabte amb molt bona gastronomia i bons vins de denominació d'origen Catalunya. En un vi busco... En un vi hi busco el plaer, la sorpresa i al mateix temps hi busco la complaença. Una mica m'has contestat, però què és per tu el vi? Jo crec que el vi per mi és l'etern company del viatge. Un moment per tastar un vi. Qualsevol moment del dia és bo per tastar un vi. El que passa que depèn del teu estat d'ànim, depèn on ets i sobretot amb qui estàs. El millor maridatge. Per mi el vi sol. Una vinya, un paisatge. El Penedès. Un consell per aquella persona que tasta per primera vegada un vi. Un consell, primer, que no es posi nerviós. Que tastar un vi és més que res una sensació de plaer. Després que no es pensi que li tenen que fer un examen, que després té que complir aquell examen i tot això. I després senzillament comentar-ho. O sigui, veure, satisfacció amb allò que veu i després comentar-ho amb les persones que tens al costat. I per acabar el qüestionari, una obsessió que tenim. Els joves tornaran a consumir vi, sí? Jo crec que sí. El que passa que, com totes les coses, hi ha unes ondulacions, hi ha unes pujades i baixades, hi ha d'haver la presència d'altres begudes que hi són, però jo crec que sí. Perquè és una... És a dir, el vi té una qüestió que per mi és fonamental, que és la representativitat social. Més de 22 anys ara estàvem parlant de Tàpies Variades. Sí, a Catalunya Ràdio, i tant. A Catalunya Ràdio. I aquest any a més tenim la sort que Ràdio Catalunya hi col·laborarà també en aquest programa d'estiu a partir del 18 de juliol, de 9 a 10, cada cap de setmana. Jo és que m'has de resoldre una sorpresa que he tingut a l'estudiar el teu currículum, que és que ets advocat, un advocat reconvertit en cantautor, en expert en gastronomia, Explica'm com passa tot això. Bé, estem en una època, si tirem enrere, fem anar la moviola, estàvem en una època en què estudiar una carrera per a les famílies representava un pas més amunt. A l'escala social, a l'escala de representativitat del treball, tenim una carrera, doncs eren amunt. Aleshores, a casa meva em van recomanar fer la carrera d'advocat, perquè el meu pare va dir que era una carrera, diríem, polivalent. Tu podies ser advocat i després dedicar-te a altres coses, però que sempre et voldria. I et diré per què val. Val la carrera d'advocat per una cosa bàsica, que és la metodologia a l'hora del treball. Després és molt vàlida perquè, com que quan exerceixes d'un cas a l'altre, que vas rebent cada mitja hora o una hora, els casos són diferents, per tant tens que tenir capacitat de comprimir aquella història per passar a una altra. Després has de saber llegir, has de saber escriure, has de saber escoltar, fonamentalment, has de saber observar. I totes aquestes qüestions, tot això que et dic, aquest mètode, que tu després amb els anys vas polint, vas formalitzant-ho millor, doncs clar, la carrera és utilíssima, encara que després no l'exercicis. Jo fent d'advocat em va néixer la vocació musical. Fent de músic em va néixer una mica la vocació gastronòmica. I fent gastronomia em va tornar a néixer la vocació d'advocat. És a dir, una cosa et porta a l'altra. I aquest fil de música-gastronomia, com surt? Doncs molt senzill, perquè quan tu vas actuar per ahí, les actuacions acostumen a ser tard, aleshores al ser actuacions que són de vespre, o quasi ja de matinada, quan sortíem, què feia jo? Abans de fer l'actuació anava a qualsevol lloc d'un poble, que anàvem a fer el bolo, que se'n diu, i aleshores deia, escolta'm, el bar tal, no? El bar Mingo, El bar Mingo, no sé, doncs, de Juneda, ho invento tot, Sí. I ell deia, escolta'm, sisplau, quan acabem, vosaltres teniu l'amabilitat d'esperança, sí, no, m'ho cago en Déu, Pere, que ets pesat. I a partir d'aquí vam començar, perquè llavors anàvem a sopar una mica allà i ens tenien la santa paciència i l'amabilitat de guardar-nos una mica de sopar. Sopàvem i llavors jo deia, cara, perdona, aquest plat, aquest plat el fa l'àvia, i el fa l'àvia i a partir d'aquí, saps?
Va néixer l'ofici. Clar, a més, per tot el territori, que et Exacte, permetria anar a fer una perquè- radiografia... Exacte. Perquè anàvem a Cantella, anàvem a l'Empordà, després pujàvem cap aquí dalt, cap a Osona, etc. Entenc que una radiografia de la gastronomia també dels vins del territori, no? Sí, però llavors no hi havia tanta, diríem, tanta entrega amorosa envers el vi. Encara els vins estaven en una època, diríem, de barullo, que se'n diria, no? Sí. O sigui, hi havia uns tipus de vins poc elegants en aquell moment encara. Vins que es barrejaven amb altres ingredients, no dolents, Sí, però és un sector que ha canviat, sí, està clar. moltíssim. Jo, sortosament, he sigut testimoni d'aquest canvi que ha hagut del vi, que ha sigut sensacional. En el programa, clar, suposo que també heu estat un testimoni, no? Uns testimonis d'un canvi bastant brutal mira, en aquest sector i en d'altres. No, però fixa't una cosa, en aquests 22 anys, com ha canviat el vi que ha anat pujant, galó, rere galó, fins a tenir només, o sigui, tenint una, diríem, tenint una figura o tenint un dibuix d'acompanyant, a poc ha anat guanyant protagonisme, Després s'ha parlat de maridatges, per tant, hi hem de concretar aquell plat, en quin vi... Després hi hem passat aquell vi en quin plat. Després hi hem passat en vins sols. Imagina com ha anat pujant, clar, això vol dir un nivell extraordinari. De fet, suposo que ha anat canviant els productes i l'exigència per la qualitat dels productes, però també del perfil d'aquell aficionat de gastronomia, que ara se'n diuen foodies. Sí, no? sí. Explica'ns una mica com has vist l'evolució d'aquests aficionats a la gastronomia en aquests 22 anys. Fixa't l'evolució d'aquests aficionats, estem dient. Hem passat de les receptes de l'àvia, que encara hi són, hem passat als blogs, per exemple, que són una mostra de dues coses. Una, la que jo poso la meva recepta i els meus vins que m'agraden al blog, i a més ho publico, és a dir, ho faig públic, ho entrego als altres, ho regalo als altres. Això és una posició d'una generositat extraordinària. Clar que també soc protagonista una mica, que també és interessant. La vanitat estalvia l'ha de tenir una mica. Si el vi no té una mica de vanitat, no. Però en fi, per això ha sigut molt positiu. Explica'ns una mica, si et sembla, què ens trobarem al Tàpies Variades d'aquest estiu? Bé, jo sempre el Tàpies Variades, l'eix del Tàpies Variades, és una cosa que se'n diu de boca a boca. Es tracta del següent, es tracta que nosaltres, al programa, ara explicaré el que era normalment. És, a partir d'un producte, nosaltres posem aquell producte sobre la taula, en parlem una mica, ve un professional d'aquell producte, llavors ell fa 2 o 3 suggeriments sobre aquell producte, aplicacions a la cuina, llavors la gent ens truca i ens diu, doncs jo això ho faig així, jo això ho resolc així, jo això ho resolc així. Doncs això també s'ha inflat més, ara ja hi ha els tuits, ara ja hi ha l'internet, les trucades encara hi són, que és interessant veure el tipus de públic que truca i el que ja no truca. Clar, entenc que ha de ser bastant diferent, no? És un termòmetre, no? Vull dir, bé, clar, això seria el Tàpies Variades habitual. Però a l'estiu el que fem, com que no podem fer anar al telèfon, fem una tertúlia, unes reflexions al voltant de qualsevol tema. Llavors els temes són més genèrics, ja no és un producte, i llavors podem agafar des de, per exemple, avui en dia, per exemple, cap on va el món del vi, quin vi és el que es porta ara, per exemple, el llibre que ha sortit tan interessant del bon amic aquest argentí, Martín, que es diu El Hambre, o sigui, la societat com resol aquests temes, com no els resol, després, en fi, per exemple, una cosa molt interessant, l'art en el món de la cuina, i nosaltres en aquest moment, en aquest sentit, ens hem inclinat per les natures mortes, que és un camp extraordinari, perquè bàsicament Espanya, Itàlia i els Països Baixos, al segle XVI i XVII, van ser els que van motivar. Després d'això ha tingut també alts i baixos, com el vi, ha pujat, ha baixat. Com la vida, podríem dir. Com la vida, no? I clar, això també. Doncs bé, temes d'aquests, temes més genèrics i temes en què la cuina es troba amb la ciència, amb l'art, amb la sociologia, amb l'advocacia, per què no, etcètera.
En tot aquest temps de Tàpies Variades, abans m'explicaves, no? És quin sector, com ha canviat, no? Ui, clar que ha canviat molt. Però segur que encara queden reptes, que encara veus coses que es podrien millorar i que s'haurien... Home, mira, només hi ha un repte que s'ha de beure més vi. No, perdó, s'ha de consumir més vi. Estem en un moment una mica fumut perquè no hi ha el consum que hauríem de tenir de vi, no? En un país productor com som, que sembla... Per exemple, Itàlia, Portugal o França estan molt per sobre de nosaltres de consum per persona. Per què no consumim aquest vi? Bé, aquí han passat segurament des de fenòmens sociològics, fenòmens polítics, situacions en les que doncs, la gent no s'hi troba bé, repetim altres begudes que han conquerit el mercat, altres begudes que han sabut pescar. Amb les campanyes de màrqueting extraordinàries. Una altra cosa interessant, que hi ha hagut altres begudes que han sabut adaptar-se, s'han sabut fer, diríem, molt manejables. Per exemple, hi ha begudes com la que jo vull dir, que és la cervesa, per exemple, que tu una cervesa te la pots prendre en llauna, amb got de plàstic, amb got gros, baix, freda, refreda. Clar, això, el vi, li resulta una mica difícil, perquè el vi hi ha tota una cerimònia al costat. Entens? I tant, sí, el ritual, hi ha el ritual, hi ha l'ampolla, hi ha la copa, hi ha gent que no... Ara, a poc crec que això es va agafant. Bueno, és que necessitem seduir, naturalment que sí. Pere, jo no voldria acabar aquesta mica de conversa que hem pogut tenir, i que tan amablement ens heu acollit aquí a casa vostra, sense que ens tanquis amb alguns versos. Vull dir, entrar amb un artista i no acabar amb uns versos... Anaves preparat. No, a veure, mira, jo crec que una de les grans interrelacions que hi ha, per mi, sens dubte, és de la poesia i el vi, no? Música, sí, també, però per mi el més interessant és la poesia. Tot aquest gran renou de la poesia bàquica, sobretot a nivell de Pèrsia, que ha sigut la nació, el país que més ha tret grans poetes a favor del vi, quan realment era un país conflictiu. Però en canvi, els califes de torn protegien, de manera protegien dos personatges que són decisius, els jardiners i els poetes. Els jardiners perquè cuidaven el que és, diguéssim, el jardí, l'aigua, sobretot l'aigua. I tota aquesta gent, hi havia algun científic també, algun biòleg, matemàtics també, no? Però sobretot poetes. I aquests poetes, que serien l'antecedent del Renaixement ja, eren no solament poetes, eren músics, poetes, filòsofs, metges... Escolteu, allà on hi trobeu vinyes, bon vi i música, atureu-vos i no us mogueu. Aleshores, feu que us aboquin vi a les copes, que això sí que inspira poemes. Entretant, deixeu que balli el vi dins de les copes, deixeu que el vi llueixi les bombolles, que faci esclatar llamps de llum, com si fos un dia de tempesta. I després, tranquil·lament, beveu, fins que us saludi la lluna.